Disculpa, on estem? Estem en la cua de la gent que posa excuses quan la paella li és malament. Jo en tinc una boníssima. Següent. Contem, què ha passat? És que l'oli no era el que gaste normalment. Li el vaig encomanar al meu fill i mira, ha eixit una miqueta oliosa. Molt oliosa. Molt d'oli i poca pràctica, no creu? Vaig a fer-te una altra paella, però anar agafant-li el punt, val? Next! No m'ho diga. Algú li va tocar el foc en l'últim moment, veritat? Pot continuar fent paelles, però a gas. Ah, tinga, em portes un parell. La fotet d'Instagram, eh? Com ens agrada el postureig. Vostè no és la primera vegada que ve per així, veritat? La tapa del colorant, que estava solta. Següent. La llenya no era de taronger. Un clàssic. Li van portar la verdura congelada, veritat? Com que feia molt de vent! Quin triple! No, no i no. Encara que no quede pollastre en tot l'univers. Seguretat! I vostè? Quina cara? Què fa així? Això dic jo, que jo crec que m'ha eixit perfecta. Que l'he clavada. Atenció, tenim un cas greu de negació. Els preguem, disculpen les molèsties. Si és que ho he fet tot de manual. La carn ben fregida, la tomaca de pera al punt amb el pebre roig i 18 minuts exactes. Jo no hauria d'estar així. Fer una paella perfecta és una cosa molt, molt, molt difícil. Tant que a vegades ni sabem què és el que ha pogut eixir malament. Mira, fill, hi ha una cosa tan important com aprendre dels errors. I és admetre'ls. I recorda que per equivocar-se cal intentar-ho. Quantes més paelles facis, millor t'eixiran. Família, el pròxim cap de setmana aneu a flipar.